Anem a conèixer dos d'aquests actors, actrius. Els presento, però jo crec que els coneixeu. Tenim... els presento. A mi potser el podeu veure aquesta nit. Jo sóc la Laia Manzanares i és el Sergi Cervera. Un plaer, què tal? Molt bé. Què tal? A tu et veurem aquesta nit, per exemple, a la tele? Em veureu aquesta nit a la tele. Al Polònia, i a mi la reconeixeu de Merlí. Per exemple. Per exemple, així que ja veus que són ja ben reconeguts, però és tota una oportunitat. Són promeses complertes. No, home, això és molt, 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 molt xulo, és veritat, sí, sí, perquè això s'enfoca al rotllo internacional i això ens obre algunes portes que poden ser molt interessants. I ja esteu tantejant el terreny, aprofitant l'ocasió? Bueno, es fa el que es pot. Jo anava a dir que a part de que mola l'oportunitat, mola perquè fa bastanta il·lusió de cop que pensin en tu i que estar 2 dies a Sitges, que és un lloc meravellós. El festival, vull dir, no Sitges en general, és broma, és broma. Sitges és broma, és broma. Però que és l'hòstia, realment. Ara, aprofitant que us tenim aquí, quins projectes teniu de futur, de feina, ara mateix? Oh, doncs pues, algunes cosetes així. Jo tinc una mica de teatre l'any que ve, o sigui que si voleu venir, ens esteu convidats. Jo vull venir, tinc unes entrades, unes invites, Laia. I tant, les tindràs. Jo també. Clar, per favor. La càmera ara també. No pot, clar, tothom. Ara no pot dir res, és el millor que pots fer això és en una entrevista en directe, saps? Exacte. Em convides a l'estat. Exacte. I tu què? Què tens de per endavant? Doncs pues jo estic a 2 setmanes de començar el rodatge d'una pel·li, que vaig demanar permís als productors per explicar-ho quan em fessin entrevistes, i em van dir, no, no es pot dir encara. Aleshores, està basat en una novel·la d'un autor que és molt conegut aquí, i aleshores aviat podré dir-ho. I com comentàvem amb la Mònica, això té resultats, aquesta iniciativa, així que suposo que un altre projecte que potser podeu acumular. Ja tenim, ella i jo farem una pel·li, bastant. No? L'any sí, que ve. Sí, per què no? Clar, no ens ho han dit encara, però segur. Però segur. Doncs prenem nota, ja ho veurem. Moltes gràcies a tots dos, que gaudiu d'aquesta experiència, que vagi molt bé i molta feina. Gràcies a tu. Gràcies. Això davant de la càmera, però també tenim darrere la càmera.